un americà influït per la música brasilera. Un abanderat dels moviments més experimentals del Nova York dels 70 i un compositor atrevit sense por a innovar. És Arto Lindsay, un músic avançat al seu temps que porta la seva estimulant barreja de música brasilera i noise rock a la sala Luz de Gas.